Bon dia, bona tarda o bona nit. Som l'Uri i el César, i sigui l'hora que sigui esteu escoltant el podcast de la Universal. Así es, la vida es así, trempando en marzo y fallado en abril, pero no pienso cambiarme de rumbo cuando triunfaré en el mes de junio. La vida es así y aunque parezca que no, hay quienes se empeñan en destruir la ilusión, pero no me dejo amargar. Avui, com sempre, esquartarem el teu cantant preferit. Ah, sí? Mm. I de qui parlarem avui? Doncs mira, Uri, ¿te recuerdas del Manuel Ortega Juárez? Aquell cantant No. de flamenc i sambra, que el seu besavi era el Planeta. Planeta Tierra. Era el Planeta, un dels primers cantaors flamencs que hi havia. Sí, el No Planeta. el conec. Sí, mira, es la familia del Fillo, el Gordo, el Mellizo, el Curropulse. A veure, no em treus tu aquests noms, d'on els has tret? Sí, home, el renebot de Paquico el Torero. Paquito el Torero... Sí, home. Tampoc, No, ve per aquí, no? Sí, ell va portar-li, va ser el mosso d'espases de Joselito el Gallo. Hòstia, Joselito el Gallo. No és el Joselito, ¿no? No, Joselito el Gallo. Mira, el seu pare era el caracol del bulto. Hòsties. A veure, a cada nom que dius, cada cop és més fort. Caracol del bulto és fort, eh? Sí, del no, bulto... No el conec, tampoc. No escurres el bulto, no? Sí, mira, el seu nebot era el Manzanita. Manzanita em sona més tirant a manzanilla, eh? Sí, mira, aquest tio, aquest de què parlo, és el que havia participat en Embrujo i en La Niña de la Venta. Embrujo em comença a sonar. Niña de la Venta... Sí, mira, era el que tenia el seu tablao, que és el canastero. A veure, Mira. on t'has documentat? A ver, aquest va ser el que va conèixer l'Antonio González, el Antonio González Batista, aquell que vendia pescado, no ho saps qui et vull dir? No el conec. Sí, aquest, el Manuel Ortega, Sí? va presentar-li a l'Antonio Batista, l'Antonio González li va presentar a la nostra protagonista d'avui. Això sembla un sálvame, Sí, César. Antonio Batista era el guitarrista aquell que su pare era el Patata. El patata caliente. Patata, sí, a veure, el Patata era el fill aquell del senyor aquell que va sortir fugint de Múrcia perquè el perseguia la Guàrdia Civil, el tractant aquell de cavalls. No, que és que no sé de què m'estàs parlant, César. Sí, o sigui, home, no sé sí, quins llibres sí. has mirat o has buscat o no sé Sí, d'aquesta a història veure, d'on parteix. A veure, mira, Antonio aquest és el creador de la rumba catalana. Ah, bueno. Abans del Paret. Sí, realment era aquest. Ah, començo a lligar una Havia mica de discussions. caps. Hi havia gent que deia que era el Peret, però Era aquest va estar abans, aquest ja va fer ja... El Peixet. Aquest era... El seu avi era el Chindo. Sí, a veure... El Chindo. El Chindo, que es va anar a la Barceloneta a vendre peix i va tenir uns quants fills, i entre ells estava el Baldomero, l'Onclomero... Sí, tio. T'estàs inventant els noms. No, el César. Antonio l'Onclaito. Antonio què? ¿Localito? Sí, Joan l'Onclo Polla. L'oncle Polla. Sí, L'oncle Jack. sí, i tenia el Patata i la Pepita, que eren els seus fills, i el Patata era el pare d'aquest, de l'Antonio, i són tots aquests. Ja, jo m'he perdut ja, o sigui... Mira, el Chindo va tenir 3 fills. Sí? No, fills, 3 no, va tenir diversos. I aquest, el Patata, Sí. el Patata va tenir a l'altre fill i li va ensenyar la feina de peixater. Sí. I li deien Sardineta. Sardineta. I Van començar dient sardineta. per Sí, això. perquè era el pare, i també li deien a vegades pescaïlla, i després el fill també. El pescaïlla. I aquest va tenir, és el que va tenir 3 fills, la Rosarito, la Lola i l'Antonio. Em sembla que ja sé de qui parlaràs. Després de tota aquesta explicació que sembla de patio de vecinos, ¿no? Sí. Con toda la gente ahí hablando de sus cosas. Sí. Pues em sembla ¿Puedes que... entrar? Sí. Crec que sí. Anava per aquí.
Finals del segle XIX. Estem al fort de Bollullos Park del Condado, regentat per la família Flores Pinto. Una família modesta i treballadora amb domicili a la Palma del Condado, Huelva. El matrimoni està treballant quan la senyora Pinto es posa de part. Neix Pedro Flores Pinto, el pare de la nostra protagonista d'avui. Esto tiene buena pinto. Té bona pinta. T'ha agradat o què? Està bé, està bé. Aquest era fàcil. M'ha encantat, m'ha encantat. Bueno, Pinto. Pinto també la porter al Barça, Sí, En l'època daurada. sí. Tot això pinto molt bé, no?, de moment. Això pinto bé, sí. Sí. Principis de l'any 22, 1922, vull dir, Hòstia, Sí, no, perquè 22 seria... Si fa 4 dies, vaja. Sí. Postpandèmia. Quan Pedro, conegut com Perico el Comino, le deien així per la seva baixa estatura. Perquè com Comino és... Sí. Petit. Jo he sentit allò a casa meva, que són andalusos, deien, me importa un comino. Ja, sí. Això Clar, ho feia. suposo que és poquito, no? Poquet, no? Quan és petit. Pues ara que ho dius, sí. Jo no ho Ho he sabia. pensat ara, no ho havia pensat fins ara. Ja. Però jo l'escoltava i vale, pues vale. Sí, jo ho havia sentit també, però tampoc sabia per què venia. Però clar, m'importa un comino... És que Sabia que li importava poc, sí, però ara sí. Perquè un comino deu ser petit. Sí. Doncs això, el Perico el Comino està treballant en un bar de Sant Lucas de Barrameda quan de sobte entra Maria del Rosario Ruiz, una costurera del barri. Aquesta li demana un cafè sol i ell li diu... Bueno, aquí surt el flechazo. Cupid llença la fletxa i surt l'amor a primera vista. I ell li contesta, Que bonic. café solo, solito me voy a ir yo contigo. Oh, ahí por todo lo alto. I res, ben aviat la parella es casa. Qui es pot resistir a una frase així? Home, els piropos com aquests Són macos. ja no es fan, no? Ara s'ha d'anar en compte, tot i que si ho fas amb la millor de les intencions i sense voler Ja. fer mal ni causar ni quedar malament, a mi m'agrada que em tirin algun piropo de tant en quan. No me'n tiren, però m'agradaria que me'n tiressin. Però si fas un halago a una persona, Ja, bueno, no clar. hauria d'estar tan mal vist. Bueno, clar, a veure, I depèn. hi ha pilopos i pilopos, també s'ha de dir. Sí, bueno, sí. Allò de que el chocolate se derrite i no sé què, allò ja és una altra cosa, El chocolate se derrite este con Bueno, això? és que és un bombón, ¿no? Un bombón Vale. que se derrite con el chocolate. Va, aquest no està malament, no? A mi sentir un bombón no me desagrada. Millor aquest del solo me iría yo contigo. Sí, està bé aquest. M'ha agradat. Doncs això, després del cafè sol ve la boda. Uf, I fruit d'aquest amor, el 21 de gener del 1923 ve al món la Maria Dolores, que és la nostra protagonista d'avui, i ho fa al carrer Sol del barri de gran tradició flamenca de Sant Miguel, a Sevilla. ole. Concretament el número 45. Hòstia, Sevilla per i ser exactes, Allà, pam. Ole. Tiene arte, hijo mío, tiene arte. Perdona, però Sí. no vas en Sevilla, perquè Jerez de la Frontera és Cádiz. Estava en Cádiz. És que el barri de Sant Miguel és Cádiz, és Jerez de la Frontera. És que abans era Sant Lucas de Barrameda, no? Però Això era el cafè on es van enamorar. Ah, vale. Sí. Però es van a... Sí, llavors era Bollullos Park del Condado. Doncs això, la nostra protagonista, des de molt petita que comença a ballar. A només 2 anys ho fa als tablaus de Jerez, amb Antonio Chaquetas. Xaquetes, mola. Mola. Hauria de tenir unes quantes, no? Igual. Per això és com el Sala Martí, no? El de les Hòstia. americanes. Sí, és veritat, li podem dir chaquetas sí, o americanes. Americanes, Sí, colorins. sí. Hòstia, saps l'acudit aquell de... Ostres, li diu una a una altra. Ahir vaig fer l'amor amb una americana. Hòstia, què tal, com va anar? Hòsties, tenia molta calor, mira, més haver de treure. Ho sabia. No ho sabia, però m'ha encantat. M'ha encantat. Sí. Sí, bueno, a més ara l'estiu amb l'americana ha de ser complicat també, I per fer l'amor també. Sí, també. Això qualsevol Perdó, època. A l'any 28, la Maria Dolores ja té 5 anyets i juntament amb la seva família es trasllada a viure a Sevilla. I aquí ja destaca cantant a baptismes, festes privades, aniversaris i espectacles així menors, no? Ja de ben Festes. petita per això, Sí, els 5 anyets. Artista. Això pinta bé. Sí, Això pinta bé. Pinta bé. Artistes des de que neixen. clar que sí, clar que sí. Autèntics. I de moment Sí. tot està bé, De moment tot bé. maco. Sí. maco. Des del piropo fins ara, Anem bé. molt bé. L'any 33 neix el seu germà, Manuel, i neix a Sevilla, i poc després tornen a Jerez, on viuen els avis.
Anirà a l'escola de les monges de Santa Teresita. No falla això, No falla. home. No falla això, Educació com era abans. com era abans. Monges, cures, i si No no... s'ha de fer beneit. Beneït. Et dic a tu, beneit. Ah, hòstia. Al 36 neix la petita dels tres fills que família. tenen, sí, que és la Carmen. Mhm. També es va dedicar a l'artisteu aquest. Home, és que a veure, família d'artistes, el més normal és que Sí, siguin artistes. sí. La nostra protagonista està estudiant ball amb l'artista Maria Pantoja. Tracta d'emular els artistes de cine i de música i ball d'aquells moments, que són la Imperio Argentina, la Estellita Castro, la Pastora Imperio. Un bon imperialista, tot. Bueno, perquè eren èpoques... Bueno, eren Imperials. ja... Sí, postimperials, però encara... De fet, a dia d'avui... No sé si s'han acabat tampoc, Els imperis? Els imperis, Em sembla imperialisme, que no, colonialisme... A mi em sembla que no. Crec que tampoc. No, hi ha un maquillatge aquí, però... El 10 d'octubre del 39, als 16 anys, debuta oficialment a l'espectacle Luces d'Espanya, a la companyia de Custòdia Romero. Sí, custòdia, I aquesta custòdia també és fort. Sí, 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 sí. Jo tenia una professora de llatí que es deia Socorro. Ah, sí? Sí, era bastant fort. Socorro. I de, Es deia. i de cognom? Auxilio. Bellido. Bellido, Sí. hòstia, te'n recordes? Sí, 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 sí. Ja, ja, ja. Home, et marca, no? És com si, no sé, tens una professora que es diu Angústies o... On t'has fixat els noms abans? Sí, sí. Eren, això, angustiosos o Angústies, Socorro... felicitat també? Aquest era bo, Sí. era bo. Tenia una tieta, que, bueno, jo no, una tieta de la meva mare. Ah. Era cega i es deia Felisa. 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 Ah, I sempre, quan ens veiem, sí. nosaltres la veiem, feia així amb el monedero i ens donava una moneda, saps? Ostres! I pensàvem, ostres, com sap que és de 100 pessetes? I no t'ha Pensa que va és un donar duro. mai una fitxa d'autos de xoc? No, ens donava monedes i ens impactava, perquè a més... clar, O s'impactava perquè te la lleçava o què? No, ens feia impacte. Primer que era una persona cega i anava amb ulleres fosques tot el dia. Ah, ja, ja. I després que feia així en el monedero i Con la martillo. i agafava la moneda... No, tio, no és cega, però vull dir... No, cega d'una altra cosa. Sí. No? Però, bueno, era la tia Felisa. Ja. Era germana Està del meu avi, diria. O... Ya, ya. Yo tenía muchos Jerónimos en la familia. I los regabas cada noche. Jerónimo. és No, veritat. ja. Bé, doncs això. Després vendria a l'espectacle de la Venus de Bronce. Se va fer riure lo de los Jerónimos. Ja. És que me l'has deixat... Tenía abocar, tres perquè- cosins Jerónimos. Y un tío Jerónimo Jerónimo. primero, Dos tíos Jerónimo Jerónimos. segundo. Sí, sí, sí. I eren també andalusos, Jerónimo també. Sí, tercer, sí. Doncs això, i va venir després l'espectacle de la Venus de Bronce que el feien al Teatre Villamarta de Jerez. A la publicitat apareixeria com Lolita Flores, Imperio de Jerez, joven canzonetista i bailarina. Quasi res, allà, un supertítol, Sí, no? sí, sí. Sí, bueno, és l'època, és el que es portava. El director italià Fernando Mignoni, en veure-la, decideix cridar-la per a fer un càsting per a participar a la pel·lícula Martingala. Vaya Martín Gala. Exacte, sí. Martín Gala, Jo coneixia un que es deia Martín Gala. En sèrio? No, Ah. però com tu deies lo de Jerónimo, Sí, pues igual... i tu dies lo de la igual Felisa, cola. també. Sí, no, allò sí que era veritat. I lo de Jerónimos també. Ja, Martín Gala ja no. Però bueno, hagués colat, Saps qui no ha vingut mai aquí? No em sona a mi, algú que hagi reservat local mai? Jerónimo? No em sona. No, Jerónimo a mi tampoc em sona. De fet, jo coneixia també un noi que es deia Jeroni. Ah, Jerónimo. Eren dos bessons, Ah, ja. Jeroni i Benet. I Beneit? Benet i Jeroni. Benet. Sí, sí, però Jeroni no havia conegut... Bueno, coneixia aquest i ja està. Anava Ja. a l'escola, quan eren Ja, petits. ja. Doncs això, hòstia, jo tinc un dels Jerónimos, Jeroni no li diguis, perquè és No, clar. aquest cosí meu és ultrafatxa, Hòstia. Sí, sí, sí. Jerónimo d'Espanya, no? Jerónimo primero. Segurament, posaven el Facebook amb banderes d'Espanya i tal, segurament. Pues deu d'haver estat content aquest estiu, És estiu, per què? perquè Espanya va guanyar l'Eurocopa, no? Vale, sí, és veritat, tens raó. No És vas que ja veure se el partit. Se m'ha oblidat ja. No,
Jo tampoc, però clar, com ho van dir a tot arreu, doncs ho vaig sentir. Ja. No, estarà content el teu cosí. Segurament. Jerónimo! No? Sí. Doncs això... Bueno, el teu cosí i uns quants milions de persones sí, més, és que Jerónimo... Sí. Fins i tot catalans també estan contents. Sí. Sí, alguns catalans també estan contents. La nostra jove protagonista, quan va fer el càsting per la pel·lícula Martingala, recita un monòleg de la pel·lícula Morena Clara. Morena Clara. Sí, Joder. i és un monòleg que feia una d'aquelles que li agradava, no sé, la Imperio Argentina, una d'aquestes, o la Pastora Imperio. Llavors, com que era fan d'aquelles, s'ho sabia, i va recitar i va ser admesa. Li van pagar 12.000 pessetes. Que es veure que era molt bé. Home, ja Era molt deuria bé. ser, sí. Per aquella època. Sí. Sí. Llavors, doncs això, després de la Martingala continua fent espectacles per Andalusia, fins que pels vols dels anys 42 marxa amb tota la família a Madrid. A la capital del A la reino. capital. Clar que sí. Allà, sí, No, és Ben on es fet. tenia que anar, si volies. o ella segur que tenia feina. Segur. Acut a l'acadèmia del mestre Quiroga, és aquell cèlebre trio, aquest de compositors, León, com és? León, Quinto i Quiroga, pot ser Quintero, no te sona? Quintero, León i Quiroga. Quiroga em sona, però d'una altra cosa. De nom de metge, És que aquella època... Sí, bueno, Quirón, no? La clínica Quirón. Ah, jo pensava quirúrgico, però sí, ja pot Bueno, ser. també. No, jo en aquella època encara no estava molt posat en Ja. el tema. Aquí s'havien fet María de la O, Maria de la O, és mític. Ojos Verdes, Tatuaje, La Zarzamora y Sin embargo te quiero. Bueno, unos cuantos hits, ¿no? Sí. Son hits. També el Sabina té un i sin embargo. Sí. Sin embargo, cuando llego a casa, Sí, contigo sueño. Sí. Està bé, la veu, Està bé, queda bé. Gracias. A l'any 42, contractada com a telonera per la companyia de canciones y bailes españoles de María Paz, al Teatre Fontalba de Madrid. Allà canta el Lerele, que li suposa sí, no? Que li suposa un gran èxit i que la porta a cancel·lar el repartiment i cantar 5 números en un espectacle d'aquest original. Vull dir... Era un altre espectacle. I dintre de l'espectacle pues, són aquests espectacles que hi ha una mica Hi ha un de espectacle dintre d'un teatre, espectacle. sí, de teatre i llavors cantant una cançó, una espècie de musical. Cabarets... Sí, musical. Bueno, allò que es portava abans, no? Com lo de les varietés i aquestes coses. Sí, A l'espanyol. a l'espanyol. I llavors seria variedades. A l'espanyol seria variedades. Sí, variedades. Un Va- poco de varietats. esto, un poco del otro, ¿no? Sí. Un poco de baile, un poco de Menú. cante, un Sí. poco de broma... Sí, exacte. Sí. Llavors, no sé el que és. sé dintre el de... que és. Sí, Sí. Jo he fet de tècnic de so de variedades. Ah, sí, també? Hòstia, Amb molt la bé. Merche Mar. Saps qui és la Merche Mar? No. Era una vedet catalana molt, sí? molt famosa, sí, de l'època del Molino i tot això. I no estava el Marvin Salas? Qui? Marvin Salas. Marvin Salas? És un altre cosí, el germà d'un del Jerónimo. En sèrio, estic parlant, en sèrio. Aquest encara actua, ara fa de la Pantoja. Va per Ara, Sales, aquests va temps. per Sales. Sí, no? Marvin Salas. Marvin Salas. Sí, No el vaig veure, no, Mira, tampoc el coneixia. en t'explicaré una aquella cosa època. molt graciosa. A veure. Vaig estar uns anys que no el veia. Jo sabia, des de tota la vida havia fet això, Varietés, espectacles. Sí, al Molino, actuava amb el Moncho Borrajo, aquell. Ah, sí. Gent d'aquesta, sí. Gent mítica, sí. Sí. I un dia vaig anar a fer un concert jo a Cornellà, a una sala petita. Hi havia un tal Eddie Martell, que era pues, un senyor, un travesti, un transformista, Sí, que també feia activitats d'aquestes, no? I es van trobar allà al vestuari, que ell havia fet una actuació, i després tocaven nosaltres. Vale? Sí, imagina. Com era transformista, s'estava transformant. Exacte, sí. Havia fet primer Sí, Eddie Martell y luego la cabeza parlante. Ja, bueno. Y llavors es va explicar, diu, la semana pasada, parlava en castellà, vino un grupo que era tan potente que se me movían las pelucas. Tenía allí tenía un aparador ahí con chaquetas, como chaquetas, y un montón de pelucas ahí. Y se movían las pelucas. Estaba como encima, como arriba del escenario, digamos, ¿no? Estaba el escenario, una escalera, y arriba estaba el camerino. Se movían las pelucas. Y me hizo mucha gracia. Además, resulta que era amigo del Marvin Salas, que era mi primo. Soy el Marvin Salas, porque el veia en una foto allà. I dic, hòstia, aquest és el meu cosí. Hòstia. I sí, llavors va fer molta gràcia. Però saps què? Que el grup que feia soroll i feia moure les peluques
eran el grupo del Xavi, el Zaba i el Sergi. Home! Speedhouse. Speedhouse. Hòstia, van tocar... Sí, llavors, quan vaig tornar de concert, bueno, quan vaig veure el Xavi li vaig explicar. I jo, m'han dit que vas veure les peluques. No sé si el Xavi se'n recorda d'això, però sí. Home, pot ser que se'n recordi, Coses així... Aquell sí que va quedar... Aquelles o aquella. Bueno, aquell o aquella, depèn del dia, depèn del moment. Sí. Es va quedar tocat amb això de les peluques, Home, li deuria impactar. Clar. Home, és que aquells tocaven amb una afinació rara i llavors ja amb un bombo de 26, clar, que toques allà, tremola tot, tremola tot. Sí. Hòstia, no, doncs vaya història, César. Sí, Podries anar al programa del Toni Rovira, aquell, que... Jo vaig anar, un dia a tocar. Ah, sí, a tocar? Sí, amb Miguel de 6 a 8 a la banda. Vam anar a tocar el Toni Rovira. Vam tocar en directe, a més, 2 cançons. I hi havia personatges d'aquells... Estranyos, no? Per ahí, entre vosaltres? Sí, però, hòstia, ens van tractar molt bé, molt bona gent. Sí? Sí. Va ser divertit, Hòstia, no ja m'imagino, ja. De fet, està al YouTube, segur que al YouTube, si ho poses, Toni Rovira, allà sortim. Vale. Però bueno... Sí, no. Nosaltres no som aquí en Desquartarà. No. Bueno, llavors, la Lola, en aquest moment, quan està fent aquest espectacle de l'L, és quan coneix el Manolo Caracol. Que va sortir de la closca, no? Sí. Al 43, juntament amb Adolfo Arenaza, polític basc que pertanyia al partit PENE. Partido Espanyol Nacionalista... PN, sí, partit d'extrema dreta. Hòstia. Que va fer... Partido Espanyol Nacionalista Extrema Derecha, faltava la seguramente. Aquest va contribuir a enfonsar la Segona República. Hòstia. Doncs aquest posava pasta en l'espectacle de la Manolo Caracol. Llavors, entre el Manolo Caracol amb la Lola, que s'acaben de conèixer, fan migues, i una màgia entre ells. Fan migues per menjar. Estan bones les migues. M'agraden a mi. No? No. Bueno, tu menú infantil, sempre. Sí. Vale, llavors... Croquetes, patates fregides, no? Sí, també. Bueno, està bé. Huevos al plato. Arroz cubana. Sí, m'encanta. No, sí, fan migues de que es fan amics, no? Sí. I munten un espectacle, junts, que es diu Zambra. El Manolo Caracol en aquests moments ja guanyava 500 pessetes al dia, que era molt, És com guanyar ara 3 euros, no? Sí. És moltíssim, ara. Puf, és una fortuna. Sí, al dia. Sí, 3 euros al dia. Puf. Home, ja pots pagar alguna cosa. Ni lo bàsic pots pagar. Ni lo bàsic. Sí. Doncs llavors, primer estrenen a València i després se'n van a Zarzuela, a Madrid. Sí, és on s'ha d'anar. És que és on s'ha d'anar. Depèn del que vulguis fer. Sí. Va estar diversos anys a la cartellera, aquest espectacle. I combina diversos estils musicals, entre ells la copla i el flamenc. Són de cultura espanyola, tradició, no? Sí. D'arrel. Sí, el punt àlgid d'aquest espectacle, de la Zambra, és la Niña de Fuego. És una escena. Llavors d'allà surt la famosa zarzamora. Jo la que llora por los rincones, no? Sí, es veu que sí. Ja, hòstia, la Niña de Fuego és fort. Sí. Estic buscant. Has perdut el guió, què? He perdut els papers. Crec que era per aquí, més o menys. Sí. Bueno, estava al revés, però sí. Bueno, doncs això. Sí, la Niña de Fuego. Vale. L'èxit i la generalitat d'aquest espectacle... Per això, sense oblidar que durant aquesta època es vivia en ple franquisme. Sí, no? Sí. I aquí hi havia part de la cultura que podia expressar-se lliurement i, és més, viure de la cultura, mentre que hi havia altres fenòmens artístics perseguits, maltractats i capats pel sistema, Sí. Vull dir, ho dic per si algú s'oblida o no sabia que això passava en aquella època al país d'Espanya.
El País Espanya. Sí, sí. No, però era un petit apunt històric. No, ben dit. Hòstia, avui no t'has ficat xarruquet per posar aplausos? Me l'he deixat allà. Bueno, Ja. pots anar a buscar-ho. Ah, no, és igual. Però era un petit recordatori. No, home, sí. L'èxit i la originalitat d'aquest espectacle ve de la combinació i superposició de diferents mons teatrals. El mode tècnic de producció es basa en les representacions de Concha Piquer a l'estil estatunidenc de Broadway, els continguts musicals heretats de l'òpera flamenca, la escenografia inspirada en la pintura simbolista de Julio Romero de Torres, que pintó la mujer morena, ¿no? Era yo, que pintó la mujer morena. Pues no tinc idea. Sí. I sobretot la posada en escena i la teatralitat dels seus protagonistes, que són el Caracol i la Lola, que a més transcén molt la seva imatge, perquè en aquell moment tenia algú més que, a part de lo professional, entonces havia alguna cosa més. Llavors transmetien molt. El rosa fa el carinyo. Exacte. I llavors doncs es veia fora dels escenaris i deia Aquests jocs ho fan bé, Estan molt compenetrats. sí, com què? Compenetrats. Ah, vale. De compenetració. Vale, no, de com... Vale, sí. Tots dos es convertiran en els seus propis empresaris. Hòsties. Al cine, l'any 47, faran Embrujo, que hem parat abans. A l'any 48, mor el Manuel, el germà petit de la Lola, Hòsties. d'una peritonitis. Són temps durs per a la família. Ha perdut un fill de només 15 anys. Home, pues sí, és fort. Però la Lola continua treballant. I de la unió amb Caracol, a l'any 51, surt la niña de la venta. Això. No ho he vist. No l'has vist? No, la niña de la venta no ho he vist. Era un espectacle o una pel·lícula. Sí, una pel·lícula, sí. No l'he vist. Bueno, en aquests moments és quan... No sé què he fet amb les coses avui. Estic perdent els papers. No hauràs tirat però molt, els papers que encara eren bons? I Sí, t'han segurament. quedat aquí. Sí. Bueno, el que volia dir és que l'any d'aquests anys és quan és quan es presenten. El micro està aquí, per això. Ah, sí, és quan es presenten. Quan es presenten l'un a l'altre o es presenten en societat com a parella? Resulta O que es presenten a la gent que es troben pel carrer. Hola, què tal? Soc Lola. el Caracol ¿Sí? Li Solo presenta- sabe cuando llueve, ¿no? li presenta el Antonio, sí. Antonio li presenta el Caracol a l'Antonio a la Lola. Dice, mira, Antonio, aquesta és la Lola. I llavors I allà Antonio- sembla que hi ha algo, Antonio... Allà La pescaïlla li fa- Brillen els ulls. Hi ha Sí. Sí. coses d'aquestes que passen a vegades. Sí. Llavors la Lola, a més, li proposa, perquè Antonio és guitarrista, Sí. és el que t'he dit abans, el fill de Padata, li proposa de que se'n vagi amb ella de gira per Sud-amèrica. Per Antonio, encara jovenet, el seu pare no li deixa. Ja tenia quasi 20 anys, però el seu pare no li deixa. Diu que no te vayas con esa mujer. Antonio, no te vayas con esa mujer. Esto te va a dar mala vida, hijo mío. Esa mujer de esa... Cuidado que- no te vayas. Algú deuria saber el pare de la vida. Els No pares, sé, els pares sí. sabem de la vida. Sí. Els pares sabem de la vida. També ens equivoquem, però algú sabem. Sí. Potser sabem que no sabem res, però ja és que sabem alguna cosa. Ja, però t'has adonat tu que tu, encara que siguis pare, sempre tens un pare per sobre, Sí, clar, sí. I que pensa que tu no saps res. No, I és el teu pare, llavors, com que és el teu pare, et diu també que ets ja, el teu pare. sí, però ell potser tampoc sap res i el seu pare tampoc sabia res i nadie sabe nada al final. La productora Suevia Films, de Cesario González, decideix contractar-la, la nostra protagonista, perquè vol crear un Star System propi del cinema espanyol i exportar-lo a les Amèriques. Llavors, van al bar de Chicote, no és el Chicote aquest, un bar de Chicote hòstia, de Madrid, vale. Bueno, potser era el pare del xicote, i signen el contracte davant del nodo. A les càmeres del nodo, sí, es veu ja, saps? En un tovalló també, com el Messi, o què? Segurament, O ja en un paper de contracte franquista de l'època. podria ser. Podria ser. Amb el segell, que es vegi. Sí. En aquest temps és el temps de la... Ai, pena, no? Pena de mi corazón. Sí. I són temps de molta feina. Al 52, tota la família se'n va cap a Mèxic, on té un gran reconeixement. Va triomfar a Mèxic.
i l'amo de la sala Capri, una sala en la que ella havia actuat, li posa el sobrenom de la faraona. Sí. O sigui, ve d'aquí, el nom de la faraona ve d'aquí. A Mèxic li van posar. Sí. Home, es deurien quedar... Bueno, impressiona. Quan veus un artista que ho viu sent i ho transmet, Sí, la gent això al final ho rebem. sí, sí. Després de Mèxic vendrien La Habana, Río, Buenos Aires i New York. Sí. Paraules majors. En els anys 50 l'activitat artística era molt intensa. De fet, a l'any 55, ja amb el Pescaïlla torna a Mèxic. I roda 3 pel·lis en un any. Joder. Sí. Fa una gira per Perú, Colòmbia, Cuba i Xile. A la tornada l'any 57, o sigui, del 55 al 57, estan, Sí. es casen. Però, clar, tot això va ser una cosa... Són circumstàncies difícils. Perquè ja resulta que l'Antonio, el Pescaïlla, quan el seu pare no li va deixar marxar a Sud-amèrica, es va casar a la Remedios Amaya i van tenir una filla. Llavors, després, quan el seu pare es mor, se'n va de gira a la Lola. I quan torna, que és que ja és el 57, que es casen, clar, la Lola ha de deixar el caracol i el Pescaïlla ha de deixar la seva dona i la seva filla. I cadascú fa la seva feina i es junten i es casen. Ja. Home, jo diria que això avui en dia encara passa. Segurament. Diria que avui... Perquè l'amor... Bé, va. Bé hi va. I ja està, no passa res. Si la gent més o menys s'aclareix i ho fa bé, Ja. sempre hi ha una mica de ressentiment al principi, però al final... Pues l'amor està a tot arreu, no? Sí, love is in the air. Sí. No, si el busques potser el trobes, eh? Vols O que el no. busqui? Si Sembla que ja vaig buscar una vegada. Ja, No i el vas trobar o què? No, vaig mirar per aquí sota el bombo i no. Ja. És que a vegades no s'ha de buscar. Ja. Quan busques alguna potser Ja, no el trobes. corres el risc de no trobar-ho, Potser, sí. o trobar algú que et sembli que és i no és. I no és, No. sí. Estic molt bé. Tu Però ets vull el dir, de la consultori, no? Sí, tinc un consultori. Qui vulgui trucar pot trucar i preguntar-me qualsevol cosa, que jo intento des de la humilitat escoltar, que és molt important, i després, bueno, dir el que crec. I ja està. Sí. Sí. Després vindrà Art Espanyol, el Rafael Farina, el cantaor. Hòsties, farina. Al febrer del 60 actua al Teatre Olímpia de París. Ahí ha estat el nostre amic aquell de la temporada anterior, a l'Ovidi. Quin d'ells? Ah, l'Ovidi. Bueno, llocs emblemàtics, no? Sí, Els sí. artistes. Sí. En aquesta dècada segueix presentant nous espectacles i freqüenta els platós. El 62 fa El balcón de la luna i comparteix cartell amb Carmen Sevilla. La ovejita. Sí, La de la ovejita. de la ovejita. Vamos a ver. I amb Paquita Rico. Però ja el públic comença... Ja es cansa de les folclòriques. Ja el públic no vol folclòriques. Ja l'espectacle de les folclòriques comença a avorrir. Això mitjans dels 60, Sí, més o menys. més o menys. Ja la cosa anava una mica decadent. Sí, als anys 70 encara són pitjors. Ja no vol res d'això. I més encara quan arriba la transició. Llavors, vull dir, la gent no està per aquestes coses. Intenta trencar amb tot lo anterior. Ja. Sí, clar. Ja. A pesar de... Diré una cosa. La transició, podries dir, hòstia, aquesta artista estava molt lligada al franquisme, aquesta artista. ¿Vale? Però, a pesar d'això, bueno, va ser una de les veus més contundents de l'Espanya, això, del segle XX, i això, com deia, la seva imatge estava associada al franquisme, al règim franquista. Bueno, perquè durant tota l'època de la dictadura, en lloc de posar-se al costat dels artistes rebels, com si diguéssim, contra una injustícia que estava passant, es van aprofitar una mica Sí, del però règim. diré una cosa. Dic jo, no Aquest hi era, artista, però... aquest artista, a pesar de ser com una imatge del franquisme, fou defensora de l'avortament, de l'empoderament de la dona, de la transsexualitat, de l'ètnia gitana i dels matrimonis poc convencionals. També va defensar el col·lectiu LGTBI i es convertia en una banderada del feminisme. Això està molt bé, però a partir de quin any? Dels anys 60, finals dels 60, principis dels 70? Principi dels 70, sí. No, està bé, clar que sí. Sí.
però havia viscut del règim igual 15 anys, tranquil·lament, o 20. Sí, però al mateix temps que era alçada com a símbol de la dictadura, es convertirà en una de les dones més lliures i indomables d'aquella època. Això evidentment, sí. Jo he sentit que havien dit alguna vegada la Tina Turner espanyola. Bueno, és que a veure, amb tot això era una mica rebel, evidentment, amb lo de l'avortament o amb lo dels drets de les dones o coses així. Era rebel perquè això en aquella època no. I era, sí, però Tina Turner, però en espanyol, no? Una artista reivindicativa en algunes coses, però que va viure del règim també, no oblidem. Fou de les primeres dones a l'Espanya de la postguerra fou de les primeres dones a parlar lliurement de temes considerats tabú, com la violència vers les dones, les relacions extramatrimonials, la prostitució, bueno, temes... No, està bé, clar que sí. Falten veus de dones que parlin de tot això. Però explicaré una anècdota molt divertida. A l'any 77, a Televisió Espanyola feien un programa que es deia Esta noche, fiesta. Director i presentador José María Íñigo. Aquests programes... L'home aquell del bigoti, no? Sí, el bigoti gros. Sí. Doncs estava la Lola cantant i se li va sortir volant una arracada. Sí. Va parar de cantar i va començar a buscar l'arracada per tot l'escenari, buscant. Y llavors va agafar el micrófono. Bueno, si alguien, bueno, como decía, si alguien lo encuentra, que me lo devuelva, que oro, que me ha costado mi trabajo. Sí. Bueno, això vol dir, a més, que no feia playback, no? Sí, no, clar, cantant, sí, va parar directo, sí, y hasta que no lo encontró no paró, claro. Bueno, clar que sí, si era seu i li va costar un dineral... Sí. Però és divertida esta imatge. Sí, home, sí, això ara no passa, no? No sé si passa. No, jo crec que no. Ara passa tot i no passa res. Ja. És que... Atents. Una es queda sense paraules. Sí. Als anys 80 ressorgeix i primer ho fa sortint-se de l'enquadrament folclòric aquell. Vull dir, fa pel·lícula com Truanes, a l'any 83, Los Invitados a l'any 87. T'explicaré una altra cosa. Al 83 és quan es casa a l'agost, es casa la seva filla. En aquelles imatges mítiques que a l'església hi ha com 5.000 persones que entren a l'església, sí. Tot allà empenyent, no hi caben. Llavors és impossible fer la cerimònia, no es pot dur a terme. Massa perquè... gent, no? Hi ha massa sí, gent. I llavors hi ha la frase aquella famosa que s'ha quedat per tots els temps dels temps, que segurament has escoltat, encara s'utilitza, però hi ha gent que l'utilitza, aquesta frase, en plan conya, que és si me queréis, irse. Home, aquesta frase és mítica. Sí, me queréis irse, no? És d'aquell moment, si me queréis irse. Ja. A l'EPM em sembla que ha sortit alguna... Sí, ja pot ser també, sí, clar, sí. Home, això és mític, és mític. Sí. Al març del 87, la Fiscalia presenta una querella contra l'artista i el seu marit per fraude fiscal. La Fiscalia ja afinava. Ja afinava. Havien comès delicte fiscal entre els anys 82 i 85. Li exigeixen una fiança de 145 milions de pessetes. Hòstia, collons. I aquí ve una altra famosa frase d'ella, que és, si tot l'espanyol li pusiera una peseta, m'ajudaria ell. Sí, això és mític també, sí, és veritat. Sí. Va perseguir Hisenda i... A l'any 89 s'assolta per un buit legal, motivat per una sentència del Tribunal Constitucional que havia anul·lat parcialment la llei de l'impost aquest. Sí. Però la Fiscalia fa un recurs, Bueno, clar. I és condemnada. Sí. De fet, el Puigdemont encara està amb recursos. Amb ordres de detenció, amb no sé què, quan no és el Tribunal Suprem és el Constitucional, quan no és el... Aquest està a Suïssa? No. No. Potser ha tornat ja. Jo encara no ho sé. Potser sí o potser no ho sé. Ja. Hi ha d'altres que sí que han tornat, però amb això era que la justícia espanyola ja és... com a molts llocs deu passar, evidentment. Aquí no era per independentista que l'acusaven, no? Sinó que era per haver... Fraude. Cosa que ningú més espanyol ha fet fraude fiscal. No. Però de fet saps que a Hisenda li van haver això, perquè
que després sí que davant multa, que després no va complir, perquè suposo... Ja, és que al final, tot el 2 paquet... mesos i no sé què, i després 100 mesos i no sé quantes Ja està, diners. ja. I qui no va entrar mai a la presó. Ja. El Pujol tampoc. Hòstia, perdona. No, Però- ja sé que t'avorreix el rotllo polític, però és que el rotllo judicial és així, és molt avorrit. Són les hores d'avui. Si vols et faig un recurs. Vamos a ver un cafè. No, un recurs. Cura de cafè, per això. Vale. I això que t'anava a dir, que a Hisenda li va anar molt bé això després d'utilitzar-ho com exemplaritzant. Va dir, heu vist? Qui no paga Hisenda, La justícia el persegueix. ho pagarà, no? sí. Pagarà tard o Si d'hora. no pagues Hisenda, doncs ho pagaràs. Però no ho va pagues, pagar. però no pagaràs. No ho va pagar. No, Eh? però bueno, en principi era la idea aquesta. Ja. No, sí, a vegades les idees estan molt bé, el que no està bé després és com es duen a terme. Després d'aquest moment van haver moltes aparicions televisives, per la tradició de... Si no era esta noche es fiesta, era sábado noche, o sábado fiesta, o fiesta del sábado, i coses així. Sí, les Aquests gales, programes. aquelles gales d'estiu, Sí, no? I sí. les gales de... Van fer un programa, la seva filla, la gran, que era Sabor a Lola. La Lolita. Sí. Va fer una pel·lícula al 89, això m'he d'anar enrere una mica, que era una sèrie que era Juncal. Estava bé. Són així. I ja està, doncs això va ser una mica... Això. El 16 de maig de 1995, a l'edat de 77 anys, mor d'un càncer de mama Lola Flores. Descansi en pau. Os voy a enseñar una cosa que mi madre me enseñó cuando yo era pequeñita. Muy sencillo. Usted habláis mejor que yo lo vaya a decir perfectamente. Se trata de cómo me la maravillaría yo. ¿Cómo me la maravillaría yo? ¿Cómo me la maravillaría yo? ¿Que cómo me la maravillaría yo? ¿Que cómo me la maravillaría yo? ¿Que cómo me la maravillaría yo? Que yo tenía una coca que tenía troncito, pencajo y pencajito, detrás de la penca un grajo, detrás del grajo una graja, detrás de la graja una tinaja, con 25 mujeres y una raja, detrás de la raja un puerto que dice Don Alonso Caña y Corcho, Doña Juana Corcho Caña. Y sale Doña Guirigaja con 7 que carajito chico. Don Guirigaja, ¿usted quiere usted que Guirigaja conmigo? No, Doña Guirigaja, no quiero que machaque mi niño la flor de un lado. ¿Cómo me la maravillaría yo? ¿Cómo me la maravillaría yo? ¿Cómo me la maravillaría yo? ¿Que cómo me la maravillaría yo? ¿Que cómo me la maravillaría yo? Atención, atención, ¿eh? Más fácil todavía. Un tigre, 2 tigres, 3 tigres. En 3 platos de trigo comían 3 tristes tigres trigo. ¡Ay, cómo me la maravillaría yo! ¡Ja! ¿Cómo me la maravillaría yo? ¿Que cómo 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 me la maravillaría yo? Atención, atención, atención. En un escaparate viejo 3 caras junto a mí. Tío Juan Caracejo, tío Juan Carazao y el tío de tío Juan Caracejo el viejo. ¿Cómo me la maravillaría yo? ¡Ja! ¿Cómo me la maravillaría yo? ¿Que cómo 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 me la maravillaría yo? Ahora cuidadito con esto, ¿eh? No se puede nunca decir en la piedra de macha. Hay que decir en la piedra de maca. Siempre en la piedra de maca. Porque si ustedes dicen en la piedra de macha, ustedes dicen la picardía grande. Siempre en la piedra de maca. En la piedra de maca, characo, machacaban mi niña en los ajos. Ajos de maca, esa piedra, piedra de maca, characo. El maca no se te olvide, porque si no te has colado, ¡ay! ¿Cómo me la maravillaría yo? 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 Que yo tenía una coca, tenía un tronchito, pencajo y pencajito, detrás de la penca un grajo, detrás de la una graja, detrás de la graja una tinaja, con 25 mujeres y una raja, detrás de la raja un puerto que dice Don Alonso Caña y Corcho, Doña Juana Corcho Caña, y sale Doña Guirigaja con 7 que carajito chico. Don Guirigaja, ¿te quiere usted que Guirigaja conmigo? No, Doña Guirigaja, no quiero que machaque el niño las por un lado. ¿Cómo me la maravillaría yo? ¡Ja! ¿Cómo me la maravillaría yo? ¡Pom, pom! ¿Cómo me la maravillaría yo? ¡Pom, pom! ¿Cómo me la maravillaría yo? ¡Pom, pom! L'afinador! Ja està aquí l'afinador. Bé, Uri, què es portes avui? Doncs mira, César, havia pensat que per l'afinador d'aquesta temporada havia pensat potser canviar-lo una miqueta. I ja saps que
hi ha molta gent que veu vídeos de gats. Sí. Jo veig vídeos de gats perquè em diverteixen molt i m'agrada molt. I no sé si hauràs vist algun, però a vegades hi ha gent que grava un gat, no sé, que fa un soroll, que sembla que canti, i després comencen a posar música a sobre, Sí. i hi ha com un bucle del gat allà fent el soroll que feia, i llavors fan una cançó amb el gat cantant, no? I havia pensat, hòstia, potser per l'afinador d'aquesta temporada buscaré alguna cosa així. I bueno, he anat mirant vídeos i saps que una cosa et porta a l'altra. Sí. Després m'ha sortit un ja més tipus afinador com clàssic, dels afinadors que posàvem aquí, i al final també m'ha arribat un que aquest, t'haig de dir la veritat, m'ha deixat una mica... M'ha fet una sensació estranya. O sigui, m'ha agradat i no m'ha agradat alhora. Ostres. Perquè considero que és fort. No sé si tu l'hauràs vist o no l'hauràs vist, però porto la cançó. La tens preparada, no? Sí. Pues si vols, fiquem la cançó Vale. i després la comentem, D'acord. perquè és bastant fort. Fota-li. D'acord. Jo pujaré a poc a poc i faré un fade-in. Dóna-li. Mira, mira. Cuando te fui a buscar, no creí lo que estaba viendo. Las torres en llamas, lleno de humo negro. Y tú en ese lugar. ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, ay, ay! Ja fort. Desde Ecuador, Sudamérica, te canta Delfín. Cuando me fui a Nueva York, pensé encontrarme con mi amorcito. Él ya vivía en Nueva York y trabajaba en Torres Gemelas. Una llamada la recibí, solo me dijo adiós mi amor. Un mal recuerdo yo la viví, los terroristas lo exterminaron. ¿Quién sabe la verdad? ¿Quién lo hizo? ¿Y por qué lo hizo? No puede ser, Dios mío. ¡Ayúdame! Ese momento no le salvó ni el dinero ni la religión. Sé que te quedas ya sepultada en los escombros de Torres Gemelas. Cuánto quería estar contigo, nunca pensaba que vas a morir. Diosito lindo, no puede ser, solo llorando podré olvidar. Rindo homenaje a todos los compatriotas que perdieron sus vidas el 11 de septiembre del 2001 por buscar un sueño americano. ¡Ay, ay, ay! Tia. És fort, eh? O sigui, Sí. a mi m'ha deixat... Perquè a més té un vídeo, no és només una cançó que la sents per allà i tal, sinó té un vídeo amb les imatges de les Torres Gemelas quan s'estavella l'avió allà i la gent saltant pels... Tiene un vídeo de Torres Gemelas. Sí, sí. No de las Torres No, Gemelas. de Torres Gemelas, sí, sí. Como que te quedaste sepultada en Torres Gemelas, ¿sabes? A més, no rima ni una... O sigui, és que no rima ni una... Tú has trabajado en Torres Gemelas. No, yo de momento no trabajé en Torres Gemelas. Pero algunos quedaron sepultados en Torres Gemelas. Cuando te conocí. No, es que... Cuando te conocí no sabía que ibas a morir. Ja. Bueno, a veure, quan coneixes algú saps que morirà tard o d'hora, però clar, no t'imagines que moriràs sepultada en Torres Gemelas, o sigui, ja és fort. O sigui, per una banda fa gràcia, però per una altra és cruel, és heavy. T'has superat, vull dir, jo... No, el mèrit no és meu. En un tip programa, quan vas portar allò les Flors Marià, jo pensava, hòstia, les Flors Marià, això és el més, això és número 1, si algun dia fem un top de afinadors, Sí. número 1.
Flors Maria, em va encantar, és que és brutal. Sí, que Però ja és que, estava molt bé. pensa, no el superarà, hem posat el listó molt alt. Ja, Però ha superat. Bueno, sí, Brutal. sí, bueno, I el vídeo l'hem de posar perquè allà, el vídeo l'hem de posar perquè la gent ho vegi. Ja et dic, a mi m'ha creat un sentiment contradictori, perquè la música sembla alegre, la música... Dius, bueno, guai. I comença allà a parlar de que mi amorcito... Una cosa és veritat, ni el dinero ni la religión te salvó. O sigui, això és veritat, o sigui, no, ni el dinero ni la religión. Però és fort, a més és que no rima ni una frase amb l'altra i quedaste ahí sepultada en Torres Gemelas, o sigui, és que és fort, saps? I el fort és que les imatges són les imatges de veritat, de la gent saltant allà per les Torres Gemelas i l'avió allà i surt ell superpuesto mentre l'avió s'estampa. Clar, això és difícil de superar i deixa un cos així una mica estrany. Bueno, el millor que podem fer potser és posar el vídeo a la descripció i qui el vulgui... Vaya crac. Sí, a més no és un vídeo que tingui 320 reproduccions. No, té milions de reproduccions. No milers tampoc, no, o sigui, milions de reproduccions. Claro. Jo me'l tornaré a mirar, el vídeo aquest. I el del telèfon de contractació. Sí. No? En cert moment surt allà el telèfon de contractació. Que deuria pensar, mejor que ponga aquí el teléfono por si alguien lo ve y me quiere contratar. Home, jo crec que el tio va pensar, amb aquest vídeo lo peto, doncs que sàpiguen on poden trucar-me, perquè segurament aquest home no entenia perquè no el trucaven per actuar. I hòstia, no? Claro. Sí, no, soy bueno, mi música mola mucho, ¿no? Sí. Es muy positiva, es alegre, es para que la gente baile, se lo pase bien, ¿no? Si puedo tocar en Torre Eiffel o puedo tocar en Sagrada Familia. Sí. O en Torres Gemelas. Bueno, ahora ya en Torres Gemelas ya más complicado, però sí, home, és fort. Jo reconec que pot haver ferit sensibilitats. A mi, una mica... No, tu riu el que vulguis. És que no ho sento, és que no pot ser. No, ja, bueno, jo ho entenc, però... Tu posa l'enllaç del vídeo i llavors... Sí, que cadascú faci el que cregui. Però ja et dic, jo l'he vist i una mica la sensibilitat me l'ha ferit. Segurament per les rimes també, perquè és que no rima ni una frase amb l'altra, però és art i l'art ha de remoure consciències i aquest home ha remogut una mica de consciències i ha remogut... Home, pensa una cosa, l'art... Sepultados. Sí. Home, pensa una cosa, l'art, quan tu dius ha de remoure consciència, vull dir, t'ha d'estremecer, o sigui, t'ha de fer... Sí, com un calfred, no? Sí, bueno... T'ha de fer sentir alguna cosa... Al final t'ha de fer sentir alguna cosa, i jo, hòstia, m'he rigut molt. Ja. O sigui, a veure, jo per una banda també m'he rigut molt, però per una altra m'he horroritzat, o sigui, ha sigut com 50 i 50. 50% d'horror i 50% de dir... Hòstia, que guai, saps? Que divertit. Mola molt les rimes d'aquest home. Bueno, jo crec que això, el millor que podem fer és deixar l'enllaç allà, qui vulgui tornar-ho a mirar, o qui vulgui mirar per primera vegada que ho miri, qui vulgui tornar a sentir per segona vegada, si no l'han sentit ja, perquè la gent ja saps que també veu de tot per internet. Potser nosaltres no l'havíem vist i hi ha gent que diu, hòstia, sí, home, si té milions de visites. Ja. Bueno, doncs potser millor que anem ja a la següent secció. Endavant. I deixem els sepultados de la Torre Gemela allà que descansin en pau. 1, 2, 3, 4. Ven a ensayar, ven a ensayar, ven a ensayar a Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Ven a ensayar, ven a ensayar, ven a ensayar a la Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Bé, Uri, avui aquí tindrem el plaer d'escoltar. Doncs mira, avui parlaré d'una banda que fa ja molts anys que assagen aquí a la Universal. No me jodas. Sí, Ai, perdó. sí que te jodo, César, sí. Fa molts anys que assagen aquí i són una banda de rock and roll, sense més ni menys. Una banda de rock and roll. Guitarra, baix, bateria i cantant. I t'estic parlant dels Brigada Cobalto. Saps qui són? Sí. Els coneixes. Sí, home. Els hi dones la clau del local 22 de tant en quant. Sí, home, són...
Son de la casa. Son de la casa y son un grupo de rock and roll. Sí, Rock and roll, tan. de quedamos en el local, nos bebemos unas cervezas, tocamos rock and roll. Sí, perquè Un poco de whisky de vez en cuando también. jo ja me'ls conec, Els divendres segur que venen més dies, però jo els divendres, Mhm. ja quan venen ja ho sé, o sea, venen per allà i no els pregunto què vols, o vols la clau, no. Preparo el canvi per la màquina de les cerveses. És que això és bàsic. Sí. De Però moment- tots, I a més, vull dir, perquè veu un i diu, donen 5 euros o 10 euros de canvi. Hòstia, però és que després ve un altre i tots passen per allà per demanar canvi. Sí. Home, és que a veure, un grup de rock and roll ha de fer això. I Tenir monedes per comprar cerveses. Sí, però quin costum més maco que millor que no tenir les monedes i demanar-les. Ja. Sí, això Saps? és maco. És com una un acte, cerimònia. és un És una acte, cerimònia. sí, vull ja dir, t'entenc. No només vaig a tocar i prendre'm una cervesa, no. Vaig a demanar canvi. Segurament ells tota la setmana estan pensant... Portaré un bitllet de 10 euros perquè em donin canvi a la Universal per comprar unes cerveses. Podria ser. És tot un ritual. Jo m'ho imagino, Ja. És al Luis o al Rafa o al... Sí, o al el Sergio. Juan o al no? Sergio. Sí, Hòstia, sí, sí. el Sergio demana per mirindas. Demana canvi per mirindas. Hòstia. És que són mítics. Són una banda de rock and roll del Baix Llobregat. Doncs havien d'estar aquí mítics. a la nostra secció, home. Sí, per això. De fet, ja els hi vaig comentar... en la temporada passada els hi vaig dir. L'únic que se'n van anar acumulant coses i he pensat, doncs mira, en el segon capítol avui parlaré dels Brigada Cobalto. Doncs ben fet. I de fet, el 2006 van fer el primer concert. És a dir, estem al 2024. Són 18 anys. No està malament. Per una banda aguantar 18 anys, no està malament. Sí que és cert que quan van començar estaven el Pepe, el Sergio, el Rafa, el Carlos, el Josan i la Mercè. Josan, sí. Josan? Sí, bueno, jo Sí. ho he dit en català, Josan, però Josan. És com Josmar o Josmar. Sí. Josan. Van començar sent aquests components. Sí. Vale? Llavors, el 2007, després de fer els primers concerts al 2006, que es veu que no feien un estil també rockero, però una mica més suau, per lo que he llegit en la seva biografia. Doncs el 2007, en Josan, el Carlos i la Mercè van marxar del grup. I el 2008 va entrar el Luis, que és el baixista que tenen actualment. I va entrar un bateria que es deia Moi, i van gravar la seva primera maqueta. El 2009 van gravar la segona maqueta i el bateria va marxar i va entrar el Quique a tocar la bateria. El 2010 van gravar la seva tercera maqueta i el bateria també se'n va anar. I va entrar el Juan. Llavors, des del 2010 al 2024 Sí. són els mateixos. Sí que és cert que abans estava el Pepe i el Sergio, són els dos Germans. guitarristes germans, i el Pepe va marxar a viure a Huelva. l'estranger. Sí, se'n va anar a un altre país a viure. I van dir, bueno, doncs en lloc de ser un quintet serem un quarteto. Ens quedarem bateria, baix, guitarra i veu. Vale? Llavors, el 2012 van començar la preparació per gravar el seu primer LP, amb cançons de les maquetes que havien fet anteriorment i algunes cançons noves que havien fet. I de fet el van gravar aquí a l'estudi quan vam muntar l'estudi. Pràcticament va ser un dels primers grups que van venir a gravar. Després, el 2015, això, el Pepe va marxar del país, del grup, i es van quedar un quartet. El 2017 van decidir gravar el segon LP i ho van gravar en el seu mateix local d'assaig amb un amic que els va ajudar, que era el Julio Sedano. Vale? I el 2023, de fet l'any passat, van decidir gravar el seu tercer LP. Bueno, era més aviat un EP perquè eren 4 temes i el van gravar aquí a l'estudi. I de fet, mira, això ho he llegit en la seva descripció que m'ha agradat molt. Són una banda de rock de barri, del Baix Llobregat. Són seguidors del rock clàssic dels anys 70-80. Rock urbà, sincer i directe, sense complexos. I aquesta frase la diré en castellà, perquè està escrita en castellà, m'agrada molt. Diu, hacemos música gracias a la inteligencia natural y con la denominación de origen rock del Baix Llobregat. Diuen això de la intel·ligència natural, perquè ara es parla molt de la intel·ligència artificial, no? I tu vas al Google
busques una pàgina d'intel·ligència artificial per fer cançons i dius, quiero una canción de pop, melancólico, que dure 3 minutos 27, que tenga un solo de teclado por el medio y que sea muy bonita. I l'ordinador fa així, pensa, i amb menys de 30 segons diu, aquí tienes tu canción. I això és la intel·ligència artificial. Sí. Ells ho fan a través de la intel·ligència natural. Són gent que arriben aquí, pugen, connecten les guitarres a l'amplificador, connecten el baix, el bateria treu les baquetes, comencen a tocar i fan rock and roll. I et deixaré un dels últims temes que han gravat, que de fet les bateries les van gravar a una altra banda i després van venir a gravar guitarres i les veus i les mescles i tot, i això ho vam fer aquí. I el tema es diu Impresentable. Espero que t'agradi i per tots vosaltres, Brigada Cobalto. De fet, aquest últim LP el tenen a Spotify, podeu buscar-los, Brigada Cobalto, deixarem també la descripció a l'enllaç i espero que us agradi. Perversions. Bé, amb aquesta secció, com ja sabeu, posem una versió d'algun artista conegut, una cançó coneguda, i feta per un artista conegut. Llavors, està bé, si voleu, podeu endevinar de qui es tracta l'artista que l'ha composat, de qui és l'intèrpret original i de qui és l'intèrpret d'aquesta versió. Així, sin més dilació,
us deixem amb la perversió. Bon dia Bona tarda. i bona nit. Adeu. At first I was afraid, I was petrified. I kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you done me wrong. I grew strong, I learned how to get along, and saw your back from outer space. I just walk in to find you here without that look upon your face. I should have changed my fucking luck. I would have made you leave your key. If I'd know for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go, walk out the door. Just turn around now. You're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with this side? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh no, I will survive. As long as I know how to love, I know I'll be alive. I got all my life to live, I got all my love to give. I will survive, I will survive. All the strength I have just not to fall apart. I'm trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, now I hold my head up high. You see me with somebody new. I'm not that stupid little person still in love with you. So you thought you'd just go by and you expect me to be free. But now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Oh, now go, walk out the door. Just turn around now. You're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with this side? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh no, I will survive. As long as I know how to love, I know I'll be alive. I got all my life to live, I got all my love to give. I will survive, I will survive, survive. All this drink I had just not to fall apart. I'm trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, now I hold my head up high. You see me with somebody new. I'm not the stupid little person still in love with you. So you thought you'd trust your buy and you expect me to be free. But now I'm saving all my loving for someone who's loving
I will die, oh, I will survive as long as I know how to love. I know.